Montmeló ha fet públiques les dades de la prova pilot de recollida de residus amb contenidors intel·ligents i al llarg de l'any 2023, 3 de cada 4 habitatges del municipi rebran una bonificació del rebut anual d'escombraries per haver fet bé el reciclatge de l'orgànica. Quan a l'octubre del 2022 l'Ajuntament de Montmeló va impulsar la prova pilot de recollir els residus amb contenidors intel·ligents, es va apostar per premiar els veïns que fessin bé el reciclatge de la fracció orgànica. Concretament amb una bonificació del 6% del rebut d'escombraries anual. Per aconseguir-la, calia utilitzar de forma correcta i quan pertocava el contenidor de residu orgànica almenys 36 cops durant l'any. I ho han fet 2.364 habitatges que representen quasi el 75%. Molt positiva en tots els sentits. Pensa que Montmeló ha arribat pràcticament, supera el 71%, tenint en compte la recollida selectiva que fa a través dels contenidors, com tota la recollida comercial, també selectiva, que es fa. Hem arribat i hem superat el 71%. És una dada molt satisfactòria, doncs, amb tot aquest any de desenvolupament que portem del nou model de gestió dels residus a Montmeló. Aquest 6% de bonificació es pot incrementar, a més, fins al 46% de descompte. Primer, amb un 25% extra en cas d'utilitzar la deixalleria com a mínim 5 cops l'any sempre que s'hagin aportat dos tipus de residu diferent i també amb una bonificació per compostatge casolà. Són pocs habitatges que fan compostatge casolà, però també vol dir el sumatori de totes aquestes bonificacions fan que la taxa de residus de Montmeló realment fent un bon ús del servei o fent el que correspon i el que toca a tota la ciutadania, que és un bon ús del servei de recollida de residus, pot realment obtenir un descompte en el seu rebut d'escombraries anual. La bonificació per les bones pràctiques fetes durant l'any 2023 es veurà reflectida ja en el pròxim rebut de la taxa de recollida d'escombraries.